sempre, a punt de començar la presentació, sempre mos ha de passar alguna cosa. Ara, a tall de començar, vaig quedem sense llum. Juan Pablo, és normal que passen aquestes coses. Si no, no serien la falla Arturo Mas. A veure, va, on dius tu que està el quadre ese de llums? Allà, el veus? Sí. Anem a per ell. Tu saps això, com funciona? Jo? Jo què tinc que saber? Va, anem. Pues estem apanyats, mare o senyor. Che, Juan Pablo, quin còmode és este traje, tu? De cucaratxa! De qui va ser la idea? De qui? De tu? Digueres, fem una presentació clàssica, que està vist que això li agrada al xurat. I cascares, ale, tots a la vieja usança. Pues si ho arribes a ver, aquí nada más me fareu cas. Ara, clàssica no sé si serà, però oscura de moment sí. Anem. Ara, una cosa te tinc que dir. Enguany guanyem el primer premi. Sí? Sí, perquè si el guanyàrem fa 3 anys, en l'oscur i mal il·luminat que estava, enguany arrasem. Pues mira, ja no fa falta que faci ningú res, que anem a guanyar. Anem. A veure, on està? Allà, anem pa allà, anem. Anem a veure. Anem. Míralo. A veure, veig. Mira, així és. Ara què fem? Ai, pues jo què sé, obri-lo. Obri-lo a veure si s'ha desconnectat algo, jo què sé. Veig. Si no, pues mira, farem una presentació en Ciris. Mai s'ha fet. I innovar és el que està ara de moda. Pues podríem fer-ho. Bueno, va. Mare de Déu, quant de cable i quant de connector. Mira, Tot això per què serveix? Mira, Juan Pablo, a mi això de ser president em costa la vida. Quan no és una cosa, és altra. Quan no, que si el surno de Bunyols. Quan no, el Sant Antoni. Quan no, el gas. Mira, això no pot ser. I això, tot això per què serveix? pues mira, jo t'ho diré per què serveix. Pa fotre, que estem a punt de començar i no sé el que fer. A veure, deixa'm a mi que peguen a mirar. Saps pa, a veure si te pega una xispa així. Mare de Déu, senyor, quant de cable. Mira, saps què? Això ho soluciono jo en seguida. Què vas a fer? Què vaig a fer? A tocar a Iberdrola. Però tu creus que ens ajudaran? Ai, pues igual que saben cobrar, que mos ajuden, no? Pues va, toca. Però el número te'l saps? No, dime, a veure. Apunta ahí. Digues. Me sé de memòria, Dime. 900. Espera, que s'ha apagat el mòbil. Caig en la mar. 900. 100. 100. 200. 200. 300. 300. Redeu, pareixes rus. Ja veuré. A veure si l'agarren. Oh, ahora me tindran ahí un rato. Buenas tardes. Gracias por contactar con Iberdrola. ¿En qué puedo ayudarle? Hola, buenas tardes. Mire, que resulta que le llamamos aquí de la Casa de la Cultura que se ve que se han saltado los plomos o no sé lo que ha pasado, pero no tenemos llum. ¿Me dice su nombre para dirigirme a usted? Sí, señor, me llaman Juan Pablo. Bien, me comenta que en su casa hay una avería y no hay luz. No, me escucha. Le comento que en la Casa de la Cultura de Benifayó, que estamos aquí y se han saltado los plomos, que no tenemos llum. ¿Cómo? ¿No es su casa? No, es la Casa de la Cultura Enric Valor de Benifayó. Casa de Enric Valor. ¿Enric Valor es el titular de la línea? Che, que ha de ser Enric Valor el titular de la línea. ¿Será el ayuntamiento o vete tú a saber? ¿Qué ayuntamiento? ¿Hoy? Se lo estoy diciendo, el de Benifayó. Pero la avería no es en una casa particular. ¿Cómo me está hablando de un ayuntamiento? Che, la avería es en la Casa de la Cultura. Dili centro cultural. vale. Que estos son d'allà. tots. La avería es en el Centro Cultural Enric Valor de Benifayó. Vale, entonces me llama desde un edificio público. Sí, ya l'has pillado, fill, sí. Vale, ¿y cuál es el problema? Otra vega. A ver, escúcheme. Mire, que estamos en la Casa de la Cultura, que estamos a punto de empezar la presentación de la falla y se ha ido la llum. ¿Cómo que si sé lo que falla? Sí. ¿Sabe lo que falla? ¿Cómo que si sé lo que falla? ¿Cómo? Pero ¿Qué? ha dicho algo que falla. No, escuche. Le he dicho que estamos a punto de empezar la presentación de la falla y se ha ido la llum. Uf, ¿qué falla? ¡Ay! ¿La falla Arturo Mas? ¿Ese es el titular de la línea? ¿No ¿Qué? era Enric Valor? Que ha de ser
ya le he dicho que el titular de la línea será el ayuntamiento, vete tú a saber. Tiene una avería, ¿no? Otra vez, sopetes. Si se lo estoy diciendo. Sí, tengo una avería. Estamos en la Casa de la Cultura de Benifayó y estamos a punto de empezar la presentación de la falla y se ha ido la llum. De acuerdo, no se retire, Arturo, le paso con averías. Che, con Arturo, che. Juan Pablo, ¿t'aclarixes o no? M'aclarís, este porta una empanada, me cagui en la sombra. I ara tu. què van a fer? Ara diu que me passen averías. Pues mira, posemos així mentre toques, a veure si aclarim. A veure per Buenas què. tardes, Arturo. ¿En qué puedo ayudarle? Arturo. Che, oiga, me llaman Juan Pablo. Juan Pablo me llaman. Juan Pablo, ¿en qué puedo ayudarle? Mire, pues como le llevo un ratito explicando a su compañero, estamos en la Casa de la Cultura de Benifayó de Enric Valor. Estamos a punto de empezar la presentación de la falla y se ha ido la llum. Entonces, usted sabe lo que falla. ¿Cómo que sí sé lo que falla? Me ha dicho que sabe lo que falla. No, le he dicho que estamos a punto de empezar la presentación de la falla y se ha ido la llum. No me ha dicho que se llama Juan Pablo. Che, me cague en la sombra. Juan Pablo, deixa-ho estar que crec que ho he trobat. A veuràs. Va, Espere. pincha ja. Escuche, bonita. Mire, que le vaya bien el día, que ya está. Redeu. Molta companyia elèctrica, però poques llums. Que borràs. Va, Veig? mira. A veure el que toques, a veure si encara ho cagues més, eh? Espera't, a veure. Mira, així posa... A veure, és que... Sistema general escenari. A veure, I, a veure. espera, aneu a espanya a veure si pegues una petardada, eh? I ara connecta i posa així, cortines. Va, anem a connectar. Mira, a veure. Va, clecs. A veure. Mira, Mira, ja va! ja va. Ja va, Vale. ja va! No, no l'obrim molt. Toca! Vale, va, anem allà. Pareix ser que anem arreglant-ho, eh? Sí, a veurem. I ara, mira, ara s'hi posa. Llums, connectem. A mi em fa por, eh? Connecta, veurem. Mira, llums, mira, clecs, llums. Mira! Ja va! Ja va! Ja està! Ja ho tenim. Toca, pues jo estava patint, eh? Ja. Però, Juan Pablo, Què passa? això què vol dir? Què vol dir el què? L'escenari que està buit. Què voleu fer? Ai, una presentació que han de fer. Una presentació a on? Así, así. Mira si n'hi ha de puesto para fer-la. No, si jo ja ho veig ja. Mira, estic que la camisa no em toca el cos. La volta en marxa. I no te vull dir això com està. No patisques de res. Ara en seguida ve el grup de presentació i ens ho arreglarem, home. Ah, vale, bueno. Si venen elles, estic tranquil. Tu veus? Tenen borrats d'idea. Clar. A la vista està. Ara vindran, mos diran unes idees, 4 cosetes i presentació passar. Clar, home. Ara venen elles. Mos donen 4 idees. I a l'enorme col·laboració que n'hi ha en esta comissió en un rato arreglat. Col·labora què? Mira, vaig a tocar a la gent. A 6 no se fa presentació, s'anul·la tot. Col·laboració diu. On tinc el mòbil? Vols el meu? Deixa-me-lo. No toques a ningú, enredador. Ui. Che, això ho arreglem en seguida. Que anem a arreglar? Bona Mira, vesprada. estem així. Com anem? Que com anem? Tu què creus? Pues veniu a entrar de feina. Ai, de la replega? Ja li he dit jo que anem bé, que Clar. ara en seguida mos fiquem a la faena. Por el escenario y si no queda mal, ¿eh? Minimalista. Mira, me pareix que sentides de la banda. Bueno, Això ja va. està ahí. Aguanta. No, aguanta, diu. Dos coses a fer. Decorat i guió. Maria, t'encarregues tu del guió? Ve, pues me marcha por el ordenador. Vale. Espera. Guió? Que tampoc tenim guió, ni escenari ni guió. Què voleu fer? Improvisar? Sí, per favor, doneu-li una pastilleta a aquest home que li agarrarà algo. Mira, Juan Pablo, me troba està mal. Sempre me feu lo mateix. És que sempre igual. Vine, entra't endins i posa't el traje con Déu mana, te lleves i que jo crec que el negre te ofusca i deixes i ja estarà tot fet. Però si jo estic per un general. Tira pa que dins, canvia. Vale, Canvia, va. tranquil·litza't, home, que ara ho arreglarem. Adéu. Tu què fas així? Que yo voy a presentar o fer algo. Pau, t'ha dit que no. A l'any que ve ja veurem. Enguany no pot ser. Tots els anys me dius lo mateix. Ai, pues perquè tu saps me preguntes lo mateix. Ala, ves allí dins i ajuda-li a la teva germana a l'ordenador o lo que siga. Pren, endús-te la linterna. A guardar, veus? Ja estàs fent algo? Bueno, va, Loles, per on comencem? Home, bastant coent, per favor. Ai, lo que va dir Berna, clàssica, clàssica. A veurem. Mira, me cago hasta el feixilla. Això és camainat, Segur. A veure, mira, jo començaria per el fondo, perquè la tela negra està bé, però a mi no m'arriba d'apanyar.
Pues si vols que te diga la veritat, a mi tampoc me mata. Però què podríem ficar? Bona nit. Oi? Hola, La més Ali. guapa. Estava sentint-vos per ahir darrere i m'ha vingut una idea al cap, a veure què vos pareix. I si fiquem unes tires de tela blanca? Però unes tires com? Pues baixem la barra i fiquem unes tires de tela blanca. Les lloguem i a veure què tal. Vale. No costaria res en provar-ho. Se pot provar, però quantes tires? Tindrem que saber-ho. Quantes creus tu que farien falta? Pues, Loles, tu què dius? Jo me pense que a lo millor en unes 7 tires de tela... Espera, que n'hi ha molta tira de barra, eh? És molt llarga. Tu què creus, Loles? Jo crec que 7. acabe de contar i jo li ficaria unes 10. Jo crec que Tantes? 10 aniria millor, perquè tira en compte que Sí. d'ací hasta allà n'hi ha molts metres així, eh? Me pareixen molts. Però bueno, Però bueno, tot és anem a provar-ho, veure. tot és provar-ho. I a vosaltres cregueu que això mos agradarà? Li Pues donarà ara més veurem. llum. Li donarà Barra més llum. amunt. Anem a veure. A veure? Sí? Bueno, Bueno, pues mira, a mi no me desagrada. Va quedant bé. Sí, sí. veieu? Pues ale, Molt bé. ara ja tenim fondo. Vale. Sí. Però Vale. jo crec... I si li fiquem unes llums? Però unes llums com, Loles? Com ficaríem? A cada tela una llum, per exemple? Sí, anem a veure. Fiquem uns focos Sí, de colors per a que li done llum a cada tela. també es podria fer. Bueno, Il·luminant-ho tot. Sí. Quin color cregueu que pot quedar millor? Dona, pues tot Pues, és provar-ho. espera't. Se podrien... A veure, un moment. Jordi, per es favor. poden provar? Se podrien provar les llums? Sí? A mi m'agradaria roig. Podria ser roig? No, roig no. No? I verd? No. Blau? O blanc? M'agrada blanc. Bueno, no ho sé. No Bueno, tinc una altra idea. Digues. I si va canviant durant la presentació? Pues mira, a mi m'agrada. No? Pues sí, a mi també. Quedaria bé. Pues... Enguany, què fem les falleres? Pugen, baixen... Pues mira, no ho tenim clar encara. No està decidit. Ara, quan ho aclarim, te quidre. Però vota't ixe pas. Bueno, Això bé. basta. Ves fent l'altre. Vale. Ja serà l'altra vegada sí. Què vols? Mira, jo no vaig a parar hasta que no me des una feina feta. Vale, pues fes una cosa. N'hi ha que començar de baix. Agarra la granera i ves agranant per aquí. ¿Eso en serio? No, en broma. Tira, ves, però agrana d'ahí per acá fora. Bueno, Sí. xiquets, ja tenim fondo. I ara davant, què podríem ficar? Uf, no sé. Jo Deixa'm tampoc. que pensi un Hi haurà que poquet. ocurrir... Bueno, Juan Pablo, posa'm per mira. favor, com aneu? Com anem? Buena Sí, idea. Què? Arre, va. Fondo ja en tenim. Què te pareix? Què me pareix? Que sols teniu això? Bernat, però que fa llums i tot. Apreta. Igual canvia de color durant la presentació. Bueno, vale, me pareix, però queda molt. Ara davant, què voleu posar? Pues... No ho sé, algo sabem s'ocorrirà. Encara no ho han pensat. Mira, mare meua, ara ja ha posat. Si vos pareix, poseu els plats i això que tenim en el casal. Ah, Pues, acorda de com aneu vestits, eh? tot està en provar-ho, eh? no me pegueu això susto, per favor, tot eh? està en provar-ho. Tot Costaria molt. Pues tot és mirar-ho. veure. Estaran els plats per ahir, xics? A veure. Mira. Mare de Déu, serà de veres. Ai, senyor! No? Vintage, con s'estila ara. 20 anys, ne tenen vora 40! No, esplats no, fora. Esplats no. Jo m'he tornat a marxar. plats no. Matarem. Ves, que t'hauré apretat més al feixí. Ves, descansa. Va, Loles, pensem. Què penses que podem ficar? Per favor, no li doneu aquests sustos, que se me se mor, sí? Què Bueno, fem? pues a veure, els plats no, però algo vintage sí que molaria. Té raó. I què algo podem vintage, posar? Algo vintage. Mireu, jo tenia una idea fa anys. Vaig a dir-la. Si vos agrada, A podríem veure. provar-ho. Proposa. I si posàrem un arco, tipus de la plaça que n'hi havia antes i la fallera baix a sentar? Un Què diríeu? arco? Mira, com este, un arco. Ahí, ¿no? Pues no és Un mala arco idea. així, el fiquem així i la fallera així sentar. No? Però unes soles, Quedaria pobret, no? sí. I si home, fiquem dos arcos, Millor. no? no sé. Ne fiquem un altre així, A veure? vegueu? I ja està quasi ple l'escenari, no? Home, encara queda prou. Bueno, entonces què? Espereu. I si posem 4? 4? Sí. Pues és el doble de 2. Provem, a qual. veure. Provem-ho.
A veure, ixe ahí, i l'altre així, a veure, que ho vegada així. Bueno, Pues, A mi ja me va agradant. a mi pues no també. fa mal. Sí, sí I a que està bé. vosaltres? A mi m'agrada. M'agrada, a mi també. A veure, ja teniu clar què fem a les falleres? No! Vale, vale. Que pesar. En les falleres, pues encara no tenim el decor. Mira, ja no t'ha dit que te quedes quietet i tranquil, que ara acabarem? Descansa. Que m'estiga jo quietet, però tu me coneixes a mi. Jo he pensat una cosa, Va, i si bueno. fem vídeos? Mira, Vídeos? sí, Juan Pablo, escolta'm, fem vídeos, quedarem a Jordi, que faig els vídeos i arreglat, un resumen anual. Però, Berna, per favor, que per fer vídeos necessitem una pantalla. Que sí, Ali, jo quan no podia estar-me ahí quietet, he vist que està, te'n recordes la pantalla aquella que fèieu oberta antiga? Quan jo? fèiem tots? Això té molts Pues mira, anys. passeu, mira-la, ahí la tens. Esta? No me lo puedo Mira. creer. Però Però, això... Sí, mira, ara quedarem a Jordi, que ha dit antes. Un resumen anual. Música, color i música apoteòsica i tot passat, presentació. Berna, ja ho fica en la pantalla, perquè estem ficant els arcos. Ho tapa tot. Me dona igual els arcos. A mi no. Però per l'amor de Déu fer vídeos, la pantalla que se quede. És que estàs massa nerviós, no t'aturrulles. Vídeos altra volta, no, Berna. Que sí, Ali, que queda molt bé, ompli molt i queda una presentació estil no. Arturo Mas. Ai, però això és el que volem evitar. El estilo, encasillar-se. No. No, Tenim per un favor. estil. A veure, tu què fas així? Si t'ha dit que agranes, però així l'escenari no té buit, que fa més fort que una pedregà, agrana d'ahir pa que fora. Jo vull que anar així. No, Mira, estar que bonete. no, que me fas molta por. Fora, t'ha dit. Vale. Ja! Bien. Hala, ja no n'hi ha vídeos. Fora pantalla, un mal de cap menos. Un mal de camino pa tu. Que este chique no te pare ni marea. Mira, estic Va, marejat. Moni, És que jo se fareu t'acompanyo. en mi, eh? Mira pa que dins. Loles, me falta algo. Ja, a mi també. I si fiquem més arcos? Més arcos? Davant tindrà que ser. Sí, davant i més grans, per a que doni una sensació de profunditat. Un escenari ben gran. Pues va, provem. Què Pues te sí pareix? que queda bonico, sí. Sí que va quedant xulo. Però així i tot, me continua faltant algo. A veure. A veure una cosa, va. Anem a aclarir ja, perquè si no s'assò... Què fem en les falleres enguany? Va, A veure, és que si no me digueu què faig en elles, jo és que no puc seguir escrivint en la presentació. pues hi haurà que aclarir-ho. Va, Vale, pues... ara vaig no jo, sé. espereu-se. Va, anem a aclarir-ho perquè... A veure, Grades. Para. Tema grades. I si fiquem les grades ahí? ahí, a veure, quedeu-se així. A veure, si fiquem les Ah, grades no, ahí, ahí, espereu-se ahí. mos taparan ixos dos arcos. Ja. Pues sí. Té raó. Espereu-se, a veure, provem, tireu així. I si es fiquem al mig i no vem... Al mig no. Això dia jo, al mig no. No. Mira, fiquem-los així. Així una vora que... Pues Juan Pablo i taparà els altres dos altres arcos. Mare Déu. meua, que complicat està això. Sí que està complicat, sí. Vale, xics, a veure, espereu. Di- Tornem a provar. Anem a provar, per favor, fiqueu-lo ahí. Ara per callar altra vegada. Anem a provar. Mare de Déu, va, a veure. Ai, que estan a veure que fan en les falleres. Dalt, per favor, dalt, que si no, l'escenari queda molt buit i tindré jaleo. Què? Per favor, o baix o dalt, però ja està bé de manejar-la per diu. Bueno, té raó. Fora les grades. Que veguen la presentació de baix. Au, un mal de cap menys. Ai, Candy Baix. Mare de Déu. Bueno, pues me'n vaig a seguir. Ara, ves. Això, rectificat. Això faré jo. Bueno, Loles, Juan Pablo, Dime. així i tot me falta algo. Sí? Estic pensant, i si fiquem un altre arco, Un altre? més gran i així, al mig? A veure. Ostres. Bueno, pues, ixe, a veure. Pues mira, a mi m'agrada més, Este és el que deia jo al principi. Sí, home. Este és el que deia jo al principi. Bueno, pues mira, encara t'han pillat la idea. Va, que han tret els altres primer, però este és el que deia jo. Pues, Això, a veure. Això va agarrant forma ja. Sí? Ja va Mare. agarrant forma. pues nada, ja Ja tenim tenim algo. decorat. Vale, xics, i ara que fem les retxines? No tenim grades. Mare de Déu, és de veres. Sí. Que fem en les retxines. Tots els anys mos ha de passar igual en les retxines. Vale, ja ho tinc. Enguany, en tabureig.
En tabureig? Ole, en taburets cauran. Que han de caure, home, mira, jo tots els anys, quan estan fent la replega, estic assentada en el taburet vestida de fallera i no me caic. Bueno, pues en aquest cas tenim que buscar 8 taburets. Vale, doncs mira, vaig a tocar i a veure el que puc aconseguir, val? Vale, ves tu, ves. Va, mos acabem de rematar. Bueno. Espera't, agarra-te un poquet, que ahir m'agrada més. Millor Molt bé. ahir. Què? Jo crec que ja està, però... De flors no fem res. Fiquem algo de flor? Bueno, Va, pues. Provem. Fiquem... Hi ha flors per ahir, xicons, encara que siga de rams. Ixos, a veure, proveu-los. Així davant, dígamelo sí, per favor. Vale. A veure ahí. Per exemple, No? vale. Bueno, pues mira, Mira, a este també li vaig a pegar la este sí. Aixina, millor. Perfecte. Bueno, jo crec que ja està. Tu creus? Segur? No, segur no estic, però es fa tard i crec que sent que està la banda de música ja. Pues Doneu espera. ese aire. Que ya está la banda per ahí. Espera. Les llums estan a punt? Les llums estan a punt? Les llums. La música? Sí, jo Va, crec que sí. Pues Moni, Vale. Moni, Aire. comencem. Per Va, allí, Juan Pablo, per favor, Ja està. Aire. Vale, apaguem les llums i comencem. Ah, I que siga lo que Iberdrola vulga. A veure, una cosa que a mi encara no se m'ha quedat molt clara és que enguany no em parla de carregar-se la banda de cornetes i tambors. Aixina, què fem? Pues lo de sempre, no? Jordi, una llumeneta, una làmpara, algo.